Haurem de dir la veritat, haurem d'admetre que som molt diferents. La pluja mulla el sofà, m'ofego nedant entre els meus sentiments. On estàs? M'engranxo en el jardí amb nens muts rient. Sant Lleí de Casa Vella. En un cor de formigó m'aparto just quan l'estructura cedeix i et deixo aquí tot sol. Un emporxat davant de l'entrada nord de l'església. Però no